Bon dia a tots. La Font de la Beca està molt a prop de l'àrea de lleure de Sant Pere Màrtir. Per a mi és una font que l'estimo molt perquè he anat moltes vegades amb els nanos quan eren més petits. Font Furiola, 1 de juny del 2019. Va ser un dia que em van deixar participar amb ells per netejar una font la qual mai he vist rajar. El dia següent, 2 de juny, em tenia que presentar les oposicions. I gràcies a ells vaig compartir un matí fantàstic per alliberar els meus pensaments. Gràcies. Font d'en Ribas, Sant Cugat del Vallès, Collserola, Barcelona.